Què és això? Un cementiri? Eh? No. No? És una... Què és? Una petició. Una petició? Bueno, però no tots estem d'acord amb aquesta petició per... o sigui, jo aquí, ara jo aquí, posaré tot de creus de tota la meva família aquí enterrada. Aviam què us sembla. Perquè jo sóc catalana, molt honrada, i no sé què collons està fotent aquí, al mig d'un dia preciós, al mig de la platja, foten aquí unes creus de morts. Què és això? Què és això? Què és això? No, no, què? No facis això. No, què? No, no, és que no ho reculli. No ho reculli. Bueno, escolti, jo ara el que faré és cridar la policia, perquè tot això és il·legal. Molta gent la crida a la policia. I què? I què m'has de dir, que la policia està a favor vostre? No, senyora. Escolta, una cosa, és la política i una altra cosa és que els nens es pensin que això és un cementiri. Què és això? Una mica de respecte. Mira, mira què posa aquí. Respecte. Respecte. No són presos polítics, són polítics presos. Per què? Perquè van desobedir. Això és la seva... Perquè van... No val la pena parlar. No, vámonos, no. Vámonos, no. Què coño és esto? Què és esto? Què és esto? Perquè tu ets un dels nassos. Fotre, fotre això. No, deixa'm... Això? No, no. No, fotografia-los, ja l'estem filmant. Això també està penat. Això està penat. M'entens? Ja ho saps que està penat, no? I si està penat, per què cony ho fas? Llavors, quan et fiquin a la presó, no et queixis. No et queixis. Ramon, per què diguin un espaixet? No,